Els llibrèfils són persones com tu i com jo. Com els teus veïns, com el teu avi o la teva neboda, com la persona que tens al seient del costat, com aquell noi que et mira. Ens estimula una passió compartida, llegir. I tu, també ets llibrèfil? Llibrèfils, Pla de Lectura 2020, Generalitat de Catalunya.